Hola, què tal? Molt bon dijous. Temps tranquil. El que esperem al llarg de les properes hores i, sobretot, unes tardes que s'escalfen, un ambient que es fa molt suau. Això sí, els matins desperten ben fresquets. I ahir amb alguns núvols que eren molt bonics de veure. Núvols que es coneixen com a cabretes, són, des del punt de vista tècnic, altocúmulus, que podia veure des d'Olot en Manel Serra. Núvols que molt sovint diuen que han de canviar les coses, però en aquest sentit l'únic que faran és deixar el cel emblanquinat. Per tant, al llarg d'aquesta tarda, un temps que serà més aviat tranquil, amb aquestes pinzellades de núvols prims i prou, en algun moment, quan es faci de nit, hi haurà una posta de sol maca, però a banda d'això, un temps plàcid. I de fet, aquesta tarda serà molt agradable, fregant els 20-21 graus a molts municipis. Pel que fa al divendres, començarà el dia amb alguna boirina, alguna boira, sobretot en zones més fondes de la comarca, especialment cap a la vall d'en Bas, la vall d'Hostoles, aproximadament, però seran boires molt efímeres, per tant, no persistiran. Acabarà quedant un dia força net, força transparent i amb una temperatura que puja respecte a la d'avui, un ambient que a la tarda es farà molt i molt primaveral, fins als 23 graus de màxima, per exemple, a Montagut, 22 a Olot, una temperatura de 21 graus de màxima previstos a la vall de Bianya. En canvi, al matí tornarà a despertar fresquet, per bé que no tan fred com els últims matins o matinades. Demà al matí, per exemple, 6 graus de mínima. A Olot en tindrem 8 cap a Santa Pau, hi haurà una mica d'inversió tèrmica, també 8 graus a la vall de Bianya, una temperatura de 7 graus a Besalú, per exemple. Matí, sobretot, humit. A la resta de la demarcació, el divendres estarà marcat per la tranquil·litat. Al matí, alguns núvols baixos o boires, especialment cap al Baix Empordà, cap al Gironès i, en general, a tota la zona baixa del Ter, i també una tarda que es presenta molt i molt suau. Puja les temperatures respecte les d'avui, per exemple. I l'avanç de previsió, que ens marca un cap de setmana tranquil, també. A casa nostra, un sol força dominant tant dissabte com diumenge, amb núvols prims i prou, de cara a diumenge amb una mica més de garbí, i això vol dir que l'ambient es farà força suau al llarg del cap de setmana. Unes temperatures que, en general, no han de variar. I encara cuegen les imatges de les tempestes de principis d'aquesta setmana. Avui ens ha arribat aquesta preciosa fotografia de la Pilar Joanuix des de Call d'Atenes, una bona calamarsada i també aquest arc de Sant Martí ben encès i ben visible en aquesta zona d'Osona. De moment, les properes hores, d'arcs de Sant Martí no en veurem. De núvols importants, pocs.